candidat de Bloc Compromís per Benifaió, Eduardo Gómez. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Cal dir que, com veuran, des de les seues cases n'hi ha ausències destacades, n'hi ha cadires buides, i el motiu és el següent. Nosaltres hem posat en contacte amb els diferents candidats que concorreran a les properes eleccions del 22 de maig i per un motiu o altre han declinat la nostra oferta. Passe ja a presentar-nos al nostre candidat, perquè lo interessant és així que està Eduard, que ell sí que ha considerat convenient i interessant donar a conèixer als seus veïns el programa electoral i la proposta, perquè en definitiva està en xoc el que governarà el municipi de Benifaió en els propers 4 anys. Abans de començar l'entrevista que me contes el programa electoral, m'agradaria saber com valores aquestes ausències. Jo en primer lloc voldria agrair el fet que Ribera Televisió hagi comptat amb nosaltres, que ens doneu aquesta oportunitat, que encara que té un cost de 200 euros, com tu bé has dit, és una quantitat simbòlica, en canvi ens dona la possibilitat de poder apropar-nos a la gent del nostre poble, de poder presentar el nostre programa, les opcions que tenim, les opinions que tenim i poder debatre amb la resta de candidats allò que pensem. Però també han manifestat molt sorpresa per el fet que la resta de candidats no hagin considerat oportú estar així. Heu mostrat el vostre interès sobretot en debatir, perquè és interessant que la gent conega. Pel que fa al tema del vostre programa, m'agradaria saber, com a candidat de Bloc Compromís, com et definiries? Un polític d'esquerres o de dretes? Sense cap dubte em definís com polític d'esquerres. Simplement voldria aprofitar per fer una aclaració, perquè crec que, no sé per què, sembla que sempre els candidats del Bloc estem en debat. Sembla que sempre tenim que estar justificant el nostre posicionament polític. I jo no tinc cap dubte que estic a alguna opció, que és l'opció en la que m'estic més identificat i que representa d'una manera clara valors de l'esquerra. Però nosaltres, la gent ha d'entendre que el Bloc Nacionalista Valencià no és ni el PP ni és el PSOE, som una opció diferent, no som la sucursal de cap partit i representem el nacionalisme valencià progressista. Ens definim com persones d'esquerres perquè creiem que la política, la manera més justa de fer-la és des de l'esquerra. Jo me sent identificat totalment en aquests valors, a banda de considerar-me valencianista. De fet, el Bloc ha anunciat en premsa que de cap manera penseu recolzar el govern d'Amparo Ortiz, cal dir que és la candidata del Partit Popular i actual alcaldessa de Benifaió. Aquest deu este posicionament, perquè sí que sé que en alguns casos el Bloc ha arribat a formar govern amb el Partit Popular. Sí, evidentment el Bloc, com una opció democràtica que és, participem de la democràcia i es poden haver donat les circumstàncies en alguna ocasió de que puguem entendre'ns amb el Partit Popular, com pugui donar-se el mateix cas en altres forces polítiques. Però, evidentment, com he dit abans, sí que és veritat que en la força política en la que poden tenir més punts en comú és el Partit Socialista, però de vegades això no és possible. En aquest cas, el que fa possible o ens ha dut a terme el fet de pensar que no podem entendre-nos amb el Partit Popular és la gestió d'aquest govern en els últims 4 anys. El Partit Popular de Benifaió ha governat amb majoria absoluta i aquesta majoria absoluta ha sigut desastrosa de manera genèrica en el poble, sobretot pel que fa a l'aspecte econòmic. I això fa que ens posicionem totalment en contra d'aquest govern, que considerem que a més està prenent una postura, una actitud totalment prepotent. De fet, Benifaió ha sigut notícia, disculpa, per males notícies, com és la greu situació econòmica per la que està travessant l'Ajuntament. Actualment, en quina situació es troben les arques municipals? Clar, és que cal destacar, encara que siguin dades negatives, però cal dir-ho per a que la gent ho sàpiga, que ara mateix a Benifaió tenim un deute al voltant de 14 milions d'euros, poc més de 14 milions d'euros, no és ninguna tonteria, estem parlant de 4 milions d'euros a proveïdors, de més d'1,5 milió d'euros en sentències judicials per un treballador de l'Ajuntament que va guanyar la sentència, per problemes en les obres de la piscina, per problemes amb les obres de la biblioteca. Estem parlant de qüestions que han arribat a aquest fi per qüestions d'una mala gestió de l'Ajuntament, és a dir, que l'Ajuntament ni ha pagat a hora i a més ha discutit algunes qüestions que no tenia que haver discutit. Estem parlant del fet que se deguen 4 milions de proveïdors, per a nosaltres és molt important perquè la majoria dels proveïdors són negocis, comerciants del poble i per tant aquest deute el que fa és agreujar encara més la crisi que estem patint tots. I per tant la situació que hereda l'equip que entra a treballar no serà una situació fàcil, d'ahir que suposa que el programa electoral que esteu preparant els partits polítics, en aquest cas vosaltres de Bloc Compromís, serà un programa realista i viable. Evidentment. Pel que fa al tema d'urbanisme, per exemple, quines són les prioritats que vos plantegeu des del vostre partit?
Mira, partint del criteri del fet d'intentar fer un programa que siga viable, que siga realista a la nostra capacitat com a Ajuntament, el primer que hem pensat és que, clar, el desenvolupament urbanístic de Benifaió ha de ser realista, és a dir, s'ha d'adaptar a la capacitat del nostre poble de créixer i de que aquestes zones urbanes que es facin noves puguen ser habitades. I, per tant, per a nosaltres és prioritari seguir fomentant la possibilitat de les VPOs, amb descomptes especials per a la gent més jove. Per a banda, volem que les noves zones que es puguen urbanitzar tinguin en compte criteris de sostenibilitat, és a dir, que siguin zones amb carrers amples, amb carrils bici, amb zones verdes, i intentar que això sigui el major percentatge possible d'aquesta zona. És a dir, que s'amplie el que és l'equipament públic, l'ús per a tota la gent. També parlat d'una variant oest. Sí, tenim contemplar una variant oest que ja la tenim contemplada des de fa molt de temps, no la volem descartar perquè creiem que és necessari desviar el tràfic de Benifaió, que ara mateix es concentra excessivament en una zona, en Reis Catòlics, i pensem que és interessant que aquesta variant vagi endavant. Hi ha altres problemes que preocupa prou als veïns de Benifaió, perquè de fet també ha sigut lamentablement notícia massa vegades, és el tema dels accidents que hi ha hagut a l'estació de tren i sempre el tema de la supressió dels passos a nivell, un tema que sempre han recolzat els diferents partits, però ahí segueixen hi haguent passos a nivell, segueixen hi haguent accidents, i crec que és un tema que vosaltres voleu actuar amb contundència. Sí, perquè evidentment no tinc cap dubte que ningú partit vol que tinguem aquests accidents, que es deuen a que a Benifaió fins ara no han tingut cap pas subterrani, és a dir, tots els passos són a nivell i tenim que passar per la via amb les barreres agachades, és a dir, està el risc de que una persona pugui passar i per tant es donen accidents com en aquests últims anys, en molts casos mortals. No tinc el dubte que tots els partits volen actuar al respecte, però sí que hi ha diferències en la manera d'actuar. Pensem que el bloc ha sigut el partit més contundent en aquest aspecte. Nosaltres demanarem ja fa alguns anys el soterrament de les vies, al seu pas per Benifaió. Alguns poden pensar que aquesta postura no és realista. No hem d'oblidar que en València mateix està el projecte del Parc Central, que contempla el soterrament de les vies des d'Alfafar. Ja Silla, a l'Horta Nord, va demanar també que el soterrament es fera des de Silla i sembla que estan dispostos a aprovar-ho, i pensàvem que no era tan irreal que es poguera fer això des de Benifaió. Però a més pensem que les actuacions que estan fent ara mateix ens estan perjudicant, perquè sí que és veritat que ara estan fent passos a desnivell, però els passos no són els que estan contemplats inicialment, és a dir, l'ADIF no està complint en els seus compromisos i a banda són passos que no compleixen les característiques necessàries per al tràfic que té Benifaió. Altre dels temes que vos preocupa i que considereu prioritari com partit Compromís, el bloc, és el tema del medi ambient. En aquest sector, quines són les vostres propostes? Sí, el medi ambient per a nosaltres és molt important. Primer per una qüestió ideològica, perquè creiem de veritat en el medi ambient, però a més perquè creiem que la sostenibilitat el que porta també és estalvi econòmic, sobretot, que ara mateix és molt important. I si parlem d'un programa realista, pensem que hem de prendre mesures que potser tinguen un cost en el moment d'exercir aquestes mesures, però a la llarga porten un estalvi econòmic important. És a dir, estem parlant de, per exemple, fer edificis municipals sostenibles, és a dir, edificis que s'abastisquen amb plaques solars, amb calefacció solar, utilitzar tot tipus d'energies renovables que siga possible i que estiguin a l'abast de l'Ajuntament per a estalviar econòmicament. Estalviar en la instal·lació elèctrica, en les instal·lacions que hi ha actualment, que en alguns casos són obsoletes, en l'aigua, cal revisar les instal·lacions d'aigua, estem parlant d'un estalvi en general. Pel que fa al tema de revisar, crec que també no estic molt d'acord en l'actual sistema de circulació del poble. Sí, bé, en el poble en aquests últims anys hi ha hagut molts anys on s'ha fet diversos plans per a modificar la circulació per dins del poble, alguns amb més èxit i altres amb menys. Creiem que fa falta un pla general, és a dir, fa falta sentar-se de veritat i contemplar la circulació pel carrer, però a més cal contemplar-ho des d'una altra perspectiva, no sols pensant en els cotxes, sinó pensant també en els vianants, perquè pot ser en alguns carrers els interessa que els vianants circulen amb més seguretat, perquè són carrers comercials i com que volem fomentar també el comerç local, pot ser els interessa que aquests carrers tinguin un trànsit més segur per als vianants i un trànsit més reduït per als cotxes. Perquè fa el tema d'altres aspectes, per exemple, l'educació i la cultura. Quan parlem de crisi econòmica, una de les primeres coses que solen retallar els polítics és aquest àmbit, un àmbit que vosaltres considereu, d'altra banda, molt important i, de fet, aneu a recolzar perquè així no ho poseu en el programa. Sí, perquè ara mateix a Benifaió en qüestions culturals i en educatives tenim moltes carències. Educatives crec que és
Important destacar la situació precària que tenen les dues escoles públiques que tenim ara mateix, perquè tant el Col·legi Públic Trullàs com el Santa Bàrbara estan en una situació precària, deficient, no està en condicions dignes en molts casos per estar els alumnes en elles i per tant creiem que és necessari actuar en elles. Evidentment, algunes qüestions d'aquestes depenen de conselleria, però altres qüestions depenen de l'Ajuntament i pensem que s'ha d'anar actuant. Evidentment no hi ha recursos econòmics per a fer un pla important d'actuació, però sí que es pot anar actuant a poc en alguns focus importants. La situació podríem dir que és preocupant en alguns centres escolars de Benifaió? Sí, jo destacaria sobretot el fet de... Fa poc, no massa temps, estàvem visitant el Col·legi Públic Trullàs amb la gent de l'AMPA del Trullàs, que es va convidar a veure, i el Trullàs és una situació lamentable, sobretot em crida molt l'atenció l'aspecte de serveis, la part d'educació infantil és patètica per als xiquets, el fet de no tindre una calefacció centralitzada i hi havia carències molt importants en il·luminació, les finestres, era una qüestió escandalosa. Junta a l'educació hem parlat de la cultura i de fet una de les propostes és un local per a la societat musical. Em recorde, fa uns dies veig aquesta notícia també en premsa de que se tancava aquest històric local. Conta quina és la proposta de part del Compromís. Bé, sí que és veritat que en aquests últims mesos, degut al fet que la Societat d'Artística Musical s'ha quedat sense local, que és el musical, un local amb més de 100 anys, un local que per a tots és emblemàtic i sempre ha tingut un ús públic, i el poble considera que és un local d'ells, però té una propietat privada. Per tant, s'ha tingut que deixar aquest local perquè el cost econòmic per a poder fer-se amb ell és molt alt, però pensem que s'han de prendre mesures. Sí que és veritat que han pres una mesura, que és anem a fer els tràmits per a declarar-lo bé d'interès cultural, però pensem que s'ha de ser més contundent, s'ha d'anar més enllà i potser haurem d'obrir un expedient d'expropiació forçós, perquè aquest local, en l'últim pla que tenim urbanístic a Benifaió, en les últimes normes urbanístiques que tenim vigents a Benifaió, que són del 1991, es considera un equipament públic. Pensem que és possible poder fer aquest expedient d'expropiació forçosa. I també contempleu subvencions per a les entitats culturals? Sí, per a nosaltres és molt important, perquè en temps de crisi patim sempre retalls, sobretot, com tu has dit, en cultura, i en entitats de caràcter cultural i esportiu, que també és important destacar-ho. I en aquest cas pensem que és important mantenir un nivell de subvencions. Presentar el bloc en l'últim plenari una moció que anava en aquesta línia de garantir un nivell de subvencions que garantissin el funcionament d'aquestes entitats, perquè no podem estar constantment variant la finançació que recibeixen i és molt important la finançació que recibeixen per part de l'Ajuntament. De fet, has parlat de l'esport i les subvencions esportives perquè l'esport té un paper important, teniu bons esportistes a Benifaió, no està del tot recolzat l'esport al poble, creus tu? L'esport del poble en aquests últims anys ha patit moltes carències. Una d'elles, i és important destacar, és que tenim un segon pavelló a Benifaió que no es pot utilitzar des de fa més d'un any perquè va sofrir per qüestió d'un fenomen meteorològic, per el vent va sofrir la caiguda d'una paret i hi havia una assegurança feta per aquesta paret i s'ha cobrat, però sembla que aquests diners no es van destinar per a que tocava, la paret segueix en terra i el pavelló no es pot utilitzar, és a dir, està patint a més les inclemències del temps i tal, però no està protegit com Déu, i això ha afectat el funcionament de totes les entitats esportives, perquè evidentment el tindre un segon pavelló facilitava que altres tipus d'entitats esportives pogueren entrenar-se en aquest pavelló, el bàsquet poguera utilitzar l'altre pavelló i tots pogueren repartir-se millor les instal·lacions. Ara mateix tenim sols un pavelló cobert i això comporta una massificació i que algunes entitats esportives de Benifaió fins i tot tinguin que anar a altres pobles a entrenar-se. Pel que fa a altres àmbits, com per exemple els serveis socials, en el tema de crisi econòmica, és un sector que és important destinar-li recursos i sobretot tindre-lo en compte. Quines són les propostes que teniu des del bloc? Bé, a més de que com dia abans no tots són diners, és a dir, jo crec que l'Ajuntament de Benifaió, evidentment la llei de dependència no depèn de nosaltres, és el govern autonòmic que ha de posar-la en funcionament, però l'Ajuntament de Benifaió el que ha de fer és controlar que els dependents del poble, almenys intentar treballar per a que els dependents del poble puguen rebre aquestes subvencions que contempla la llei de dependència. Però a més volem que es fiqui en marxa el centre de dia, que es va fer en un edifici com era Matadero de Benifaió, s'ha rehabilitat i s'ha habilitat per a que sigui un centre de dia,
però per falta de recursos econòmics aquesta estratègia no s'ha pogut posar en marxa. I per tant considerem que és important buscar el finançament per a poder posar-lo en marxa i que aquesta estratègia vagi. Benifallo no té actualment cap centre per a aquest tipus de persones. Pel que fa a altres temes, el patrimoni, podríem dir que ha sigut un dels capítols oblidats per els polítics de Benifallo? Sí, Benifallo històricament ha descuidat el seu patrimoni, però ara mateix encara ens queda alguna cosa i crec que és important protegir-la i treballar per ella. Jo crec que ara mateix un dels símbols més importants per a Benifallo és la Torre de l'Horta o Torre Musa, que està a l'entrada del poble i que presenta una imatge molt trista, perquè a més és la nostra entrada per una de les parts del poble, però a banda és el primer que es veu quan t'apleguem al tren, en Benifallo, i tenim una torre que necessita una rehabilitació urgent, el seu entorn està en un estat patètic, tenim unes palmeres que van ser cremades, no sabem exactament per qui ni per què, i estan allí cremades, no s'ha actuat en ningú aspecte, però a més pensem que és important ja no sols cuidar la Torre Musa, sinó alguns edificis històrics de la nostra població, protegir-los per a que les façanes se cuiden, el nostre centre històric fer-lo més atractiu i cal actuar al respecte. Pel que fa al vostre programa electoral, ja que estem arribat al final de l'entrevista, no sé, què destacaríeu? Què és el més important d'aquest programa? Com? El més important del vostre programa electoral que porteu? Bé, el nostre programa electoral per a nosaltres important és tot. Evidentment el tema econòmic és molt important perquè s'ha de buscar recursos per a poder dur endavant moltes de les nostres propostes. D'ahir que moltes de les nostres propostes vagin cap a la sostenibilitat. És a dir, i quan parlem de sostenibilitat no parle sols de medi ambient, parle d'una sostenibilitat també econòmica. És a dir, que tot allò que es faci pensant en què es pugui fer i que no es faci allò que no es pot fer. No podem un ajuntament que ara mateix té un pressupost al voltant de 9 milions d'euros en els últims pressupostos, tinga una despesa de més de 4 milions sols en personal. La prioritat és recuperar l'estabilitat de l'Ajuntament. S'hauria de reorganitzar en molts aspectes l'Ajuntament i estem parlant de reorganitzar despeses de molts tipus. Per últim, per què creus que els veïns de Benifallo, benifallones i benifalloneres, han de dipositar la vostra confiança en vosaltres, han de votar-vos el proper 22 de maig? Pensem que nosaltres som la garantia del canvi a Benifallo, però un canvi per a millorar les coses. És a dir, ara mateix hem tingut 4 anys de govern de majoria absoluta del Partit Popular. Sempre hem pensat que les majories absolutes no són bones, perquè finalment les majories absolutes s'han traduït en no dialogar, en imposar, en dur moltes mesures a terme que finalment no han funcionat del tot bé i no... Pensem que el fet que nosaltres puguem ser una alternativa és important, que nosaltres garantissem el canvi a Benifallo, un canvi en positiu. Tenim un equip de gent molt important, gent formada, gent amb experiència, gent jove que està portant... Hi ha molta renovació a les llistes? Sí, al bloc de Benifallo hem fet un esforç important per renovar les nostres llistes. Sí que és veritat que comptem amb la presència de persones que porten molts anys al nostre partit, però l'aportació d'aquestes persones per a nosaltres també és molt important, perquè les persones amb experiència sempre que sigui una aportació en positiu ens sembla molt bé. I la gent jove està aportant il·lusió, energia, força, a més de formació i responsabilitat. Pel que fa al vostre partit, quines són les expectatives per a finalitzar que compteu en aquestes properes eleccions? No sé, ara que esteu tant en contacte amb la gent, que esteu fent campanya, quin és el sentir que noteu a Benifallo? La gent té ganes de canvi? Sí, crec que estem percebint bona energia perquè a més a la nostra llista tenim gent que està en molts àmbits, tenim el president de l'AMPA del Centre d'Estudis Musicals, tenim l'expresident del bàsquet, gent que coneix, ha tingut sensibilitat en temes esportius, en temes culturals, gent jove que toca grups de música en valencià, gent de la cultura, gent de l'educació, professors en educació infantil. Per tant, pensem que és un bon equip, que podem treballar en moltes àrees i crec que la gent això ho està apreciant. Moltes gràcies, Eduard, per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies a vostè. Acabem de parlar amb Eduard Gómez, candidat del bloc Compromís per Benifallo a l'alcaldia de la població de Benifallo. Fins ací este debat del municipi de Benifallo. A tots vostès els esperem en el proper debat d'eleccions 2011. Adéu.